Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per ser aquí. Benvinguts a la tercera sessió del cicle amb mirada pròpia, un cicle organitzat pel CONCA, el Consell Nacional de la Cultura i les Arts, concebut i coordinat per Arcàdia i en aquest cas en col·laboració amb el Centre de Lectura de Reus, un dels 3 Premis Nacionals de Cultura que són en aquesta taula ara mateix, perquè el 2013 va ser distingit com a labor cultural precisament per les seves activitats. A la meva esquerra tenim el Premi Nacional de Cultura 2015, Francesc Presserisses, poeta, traductor, dietarista, professor universitari, editor, i a l'esquerra, diríem, a l'extrema esquerra, tenim en Joaquim Mallafré, que ha estat traductor, professor universitari i 2 vegades Premi Nacional de Cultura. Una per la traducció de l'Ulisses de Joyce i 2 per un assaig que va publicar l'any 1991, Llengua de tribu i Llengua de polis. Durant aquesta propera hora, intentarem parlar d'alguns dels temes importants que han configurat la vida i l'obra dels 2 Premis Nacionals de Cultura que tenim aquí entre nosaltres, aixoplugats per aquest espai que és també Premi Nacional de Cultura, per tant és l'espai ideal segurament per celebrar aquest acte, i precisament voldria començar demanant-los pels inicis, pels anys d'universitat, per uns anys d'universitat en què tots 2 van coincidir a Barcelona. M'agradaria que l'un i l'altre m'expliquessin el pas per aquella Universitat de Barcelona de la dècada dels 60, evidentment una universitat encara franquista, on tots 2 van estudiar filosofia i lletres i es van trobar i es van conèixer, però això em sembla que és millor que ho expliquin ells 2. Bé, d'entrada, moltes gràcies per la invitació i per ser aquí i tan ben acompanyat. No cal dir-ho, la universitat dels anys 60 no tenia res a veure amb el concepte d'universitat o com són les universitats ara. Això no vol dir que aquella fos molt dolenta i les que hi ara siguin molt bones, perquè totes tenen les seves pegues, però eren uns temps diferents i d'entrada, per exemple, quan parlem de la Universitat de Barcelona, era l'única universitat que hi havia, no n'hi havia d'altra, per tant allà hi anava a parar tothom i això ho feia extraordinàriament divertit, perquè coincidia gent amb procedències molt diverses, amb formacions molt diverses i hi havia també, era un moment d'ebullició intel·lectual, política, ens passàvem llibres, avui ho he llegit no sé on, era una universitat on els alumnes encara compraven llibres i feien circular llibres els uns als altres perquè era una mica l'únic aliment intel·lectual que teníem i això feia que hi hagués molts descobriments. Sí, ho he llegit en una entrevista que hi ha avui al Núvol amb l'Ali Vintró i diu: vaig passar moltes hores a la universitat, moltes hores al pati, però sobretot moltes hores al bar. I el bar realment era un lloc de trobada entre classes, etc. Jo crec que és molt difícil, però és un exercici literari molt interessant poder reproduir l'època, veure l'època que no és només l'època social i política, sinó gairebé, jo diria, el color, l'olor de les coses. Aquest bar de la universitat, el que em recordava perfectament, era un lloc que es baixava i es podia tallar el fum. Era un lloc ple de fum, amb uns bancs envellutats, i allà la gent jugava a cartes, prenien cafès, discutien del bé i del mal, etc. Però això avui és una cosa inconcebible, no sé si queda. Aquell bar volia ser com les caves de París, les caves existencialistes de París. Clar, eren uns altres temps. I allà vam coincidir molta gent, i ara potser el Quim que ho expliqui, amb ell vam coincidir fent teatre.
Sí, de fet ens vam conèixer amb això. Jo haig de dir que tinc una relació molt... tinc una relació a partir d'aquell moment amb gent d'altres cursos, més fins i tot que amb els del curs a través del teatre, no? I aleshores em vaig trobar fent de director del TEU, Teatre Espanyol Universitari, molt curiós. Jo suposo que perquè jo, com que venia de poble i que no estava marcat, perquè el Vázquez Montalbán, el Manuel Vázquez Montalbán, que era de la Junta de Facultat, és qui em va proposar de dir, home, doncs tu que t'agrada el teatre i això podries encarregar-te'n, perquè no estava marcat, suposo, políticament, i llavors doncs, suposo que devia ser una mica per això. Però la qüestió és que allí vaig conèixer molta gent i hem tingut després una relació amb el Carles Miralles, amb el Sobrer, amb el Josep Maria Benet i Busjornet i amb el teatre. I el Francesc Parcerisses va col·laborar amb un dels grans èxits relatius, però, en fi, Déu-n'hi-do, del Caballero de Olmedo, fent els decorats i la regidoria, i, en fi, el Carles Miralles em matava, i em va dedicar, va dir, t'he matado sin querer, perquè s'ha de dir que aleshores tot era en castellà, vull dir, una mica estudiava llengua i literatura castellana, és a dir, romàniques, era això. I el que vaig dirigir això era tot en castellà. Una cosa que també vas participar va ser en un teatre que van fer 3 obres de diverses èpoques, no sé si te'n recordes, Les aceitunes de Lope de Rueda, després El casamiento desigual de Ramón de la Cruz i Caín una glòria científica de Pedro Salinas. Escolta, són 3 èpoques i això, d'autors que ara realment... I en català només recordo haver dirigit L'home Zinó del Pedrolo. Això. Però, en fi, doncs hi havies tu, hi havia la gent, hi havia tot de companys de diversos cursos amb els quals després hem tingut sempre una relació, el Marfany, per exemple. Això. Per tant, vam tenir aquesta època i això és el que després ens ha fet tenir una relació. De manera que després, quan va acabar la carrera, doncs, amb alguns no ens veiem, però quan ens hem tornat a veure és allò que he trobat amb alguna persona amb la qual t'hi sents perfectament còmode. Sí. I hi havia com un llevat, perquè ara recordo que hi havia també l'Adrià Gual, l'Adrianet. L'Adrianet es va dirigir el Caballero d'Olmedo, perquè vam agafar algú que ens sabés més. I això després va lligar amb la gent que van anar a la cúpula del Coliseu, que ja hi havia la Montserrat Roig i la Maria Aurèlia, etc. I per tant era una cosa, una derivada d'una altra. Jo crec que la definició millor de l'època és la grisor i l'olor a col bullida, diguem-ne, i de les persones de la nostra edat, la innocència. Jo crec que érem d'una innocència patètica. Vista des d'avui, en aquell moment em semblava que ens menjàvem el món i que ens el menjaríem, però jo no sabia res de res, res. Gairebé no sabia el que hi havia al xamfrà del carrer Ribau, vull dir que era... Però curiositat sí. Però molta curiositat, sí, perquè veníem d'una època molt tancada i aleshores, sí, poder anar a una biblioteca a treure llibres i comprar. De tota manera, això ens servia una mica per no adonar-nos en tant de la grisor. És a dir, a mi em passa que doncs, bé, no ho recordo especialment oprimit. Bé, ens anàvem vivint i ens creàvem un cert ambient molt personal, si tu vols, molt tancat en el sentit que jo en aquell moment no tenia cap projecció, no puc presumir d'una acció política extraordinària, perquè potser va venir una mica més tard que els primers 60s. I va ser aquesta barreja potser d'innocència d'una banda i de curiositat de l'altra que et va portar a començar a escriure poesia? Perquè, esclar, ell, Francesc Parcerisses, quan es va llicenciar l'any 66, si no estic equivocat, aquell mateix any va guanyar el Premi Salvat Papasseit amb 20 poemes civils i el Carles Riba, i ell tenia 22 anys. Potser encara no els havia fet, potser eren 21. I va guanyar el Carles Riba amb el llibre Homes que es banyen. Esclar, és una entrada gairebé com la d'Espriu, no? Allò que n'hi deien el cavall sicilià. La innocència va aparellada amb la precocitat. Però era curiositat també. Sí, curiositat, sí. Jo vaig començar a escriure a la universitat, empès per aquesta atmosfera que hi havia, que trobaves gent als quals els podies deixar coses que tu feies i s'ho miraven, més clar, s'ho miraven amb molt bona voluntat i amb molts bons ulls, no?
i que ho comentàvem. Jo tinc dedicat els 20 poemes civils que em vas regalar en aquell moment en memòria de dubtoses representacions teatrals i bé, però ara els 20 poemes civils és molt de recopilació d'uns anys i que bàsicament és això, la infància i els viatges, els primers viatges, Sicília, França, Anglaterra, Eivissa, que en aquell moment també podia ser i una certa lluita, també parles amb aquests primers poemes, una certa lluita molt encara idealitzada. Sí. Bé, és que és molt difícil configurar, diguem-ne, el que era l'època, però aquest contacte jo crec que amb els companys i això era una cosa que t'esperonava molt, no? Et motivava, intentaves fer. També els models que teníem eren uns models relativament pròxims, encara no havíem llegit coses molt importants, no havíem llegit Eliot, no havíem llegit la poesia dels surrealistes francesos, etc. Teníem coses molt immediates, per tant, t'emmirallaves en un mirall que era proper, i això em sembla que també és important per desvetllar una mica la capacitat d'escriure, etc. I teníem, enmig d'aquesta grisor, també teníem acompanyaments que eren molt bons. O sigui, per exemple, suposo que no sé si a tu et passa el mateix, però jo no havia estudiat mai català, no sabia res, no sabia escriure, no havia llegit potser 4 coses. I allà hi havia l'Antoni Comas, que era un professor que era ajudant, i el Comas agafava el que escrivíem i ens ho corregia l'ortografia, a part de dir alguna cosa, no? I aquí potser això ho hauries de canviar. Vull dir que hi havia de tant en tant professors que t'estimulaven. Molt precari, molt precari. Jo me'n recordo les classes del Badia Margarit, que és el que un dia a la setmana ens deia que el plural en va es fan bé, que casa fa cases, vull dir que la cosa més elemental, i evidentment això que deia del teatre era en castellà i un ambient castellà. Jo recordo les assemblees, el típic en els primers moments, si més no, era parlar en castellà. I jo recordo el Jordi Borja, no sé si et sona gens, et recordes, parlava en català, era l'únic, i del SUC era la gent que realment era més combativa en aquest aspecte, però absolutament cridat a l'ordre per tots que l'educació, de manera que alerta quan es parla de resistència en aquells anys primer 60 i 61, 62, això, perquè l'ambient era molt diferent. La resistència era política, però molt en castellà, i la resistència catalanista es produïa fora de la universitat, diria. És a dir, amb l'Aramon, amb els pisos de la gent que es reunia i això. A la universitat estava realment castellanitzada i, en fi, això que deia «Te he matado sin querer», el Carles Miralles, quan m'escrivia una cosa, m'ho feia en castellà i jo també, vull dir que no... Tot i que teníem ja a l'hora d'escriure alguna cosa personal o això, ja estàvem dintre d'un ambient de dir «això ho he de fer en català», però realment no en sabia. Jo dec la meva correccions, les primeres fins i tot traduccions, al Ramon Amigó. Li deia, no m'atrevia a fer res sense passar-ho pel Ramon Amigó i dir-li, escolta, mira-m'ho, i em corregia. Aquí hi ha una cosa que potser sí que valdria la pena de parlar-ne o de pensar-hi, que jo crec que és molt interessant, que és per què una generació, que és la nostra, que és la generació de la postguerra, diguem-ne, nascuda i educada en el franquisme, no? Potser el franquisme més dur era de la nostra infantesa i nosaltres no el vam viure tan directament, però el franquisme sempre, no? Va aconseguir... Per què vam escriure en català? Per què vam creure en la cultura catalana que era només un mite? Un mite perquè no existia, no existien llibres, no existien... Però sabíem, suposo, tu sabies aquí a Reus, jo sabia a Barcelona, que havien existit unes persones, jo recordo que a casa si parlaven que no el coneixien, de Riba o de no sé què, era amb un respecte d'algú que no l'havien llegit, però que era amb un respecte, i coneixien, per exemple, en el Joan Triadú, en el Cercenedes, gent d'aquesta, i aquesta gent, que eren uns pelagats, una pobra gent que malvivia, però tenien se'ls tractava amb un respecte i amb un reconeixement
que d'altra gent, que potser eren figures oficials del moment, no tenien. I jo crec que aquí hi ha un punt de reconeixement íntim de la tradició que va salvar, diguem-ne, una generació. A més, la tradició aquesta havia passat, és a dir, jo no tenia un referent immediat i, evidentment, llavors pensava que la llengua pública era el castellà i tot plegat. Però s'havia aconseguit en molt poc de temps, perquè si es considera des del Diccionari de la Llengua Catalana de Fabra fins a la prohibició, i això van ser 4 dies, que havia penetrat molt. És a dir, jo vaig aprendre a llegir en català de tota manera, també, juntament amb el Patufets. És a dir, s'ha de veure el prestigi d'alguns autors d'abans de la guerra i que es veien com una gent de la seva això, però hi havia el Patufet, hi havia el Sol de Vila, el Lau i l'aprenent de pilot, havia llegit coses d'aquest tipus que realment havien penetrat i que tenien en fi, doncs a casa sentia parlar d'aquesta gent com un passat, però un passat que encara es va enllaçar amb això. I un passat noble. Un passat noble, que tenia la seva raó. Jo crec que allò de l'un amb uno de ganaran però no convenceran o com sigui, que era cert, que hi havia una gent que se sentia, diguem-ne, el catalanisme cultural, ara no parlo tant de tendències polítiques, se sentia vençut però que tenia la raó. Se sentia vençut perquè els altres eren més forts i més animalots, etcètera, perquè havien guanyat la guerra, però i Maragall, Verdaguer i això eren part d'un cert patrimoni més o menys vaga, però que el teníem més o menys. Sí, que el tenien, no els lletraferits, el tenia tothom. No, era molt popular, vull dir, havia sentit la meva padrina recitar versos del Canigó, i ho sé per tradició oral, més que per haver llegit el Canigó, no? Vull dir, hi havia un cert substrat que havia aconseguit aquest lligam d'arribar a la cultura escrita i això, al poble d'una manera des de Verdaguer o Maragall això, fins als fulls de calendari, que encara hi havia uns fulls de calendari que posaven uns versos o que posaven això. Bé, és interessant. I va ser en un context així on hi havia aquest substrat que encara vau ser capaços d'anar pouant, diguéssim, on d'una banda hi havia aquest punt positiu, de l'altra el punt negatiu de l'atmosfera i de les lleis del moment. Us llicencieu tots dos i llavors no arribeu a coincidir, però tots dos marxeu a Anglaterra, feu estades a Anglaterra, no sé si eren 1 o 2 anys cadascun, i això d'alguna manera marcarà la vostra trajectòria futura. Tu quan hi vas anar a Anglaterra? Jo a passar l'any acadèmic el 67-68. I em sembla que ell és del 69 que hi va marxar. Sí, perquè jo era més vell que ell i per tant... Però jo hi vaig anar abans, Sí, perquè jo... No, bé, jo hi vaig anar a collir pomes i prunes el 59, potser així, Jo m'hi vaig casar al 66, al desembre de l'any 66. Però en aquella època, suposo que ho recordaràs, marxar a Anglaterra era com ara Mongòlia, és el que més s'assembla. No era un lloc llunyà, era un lloc diferent, tot diferent, diferent és l'adjectiu, tot era diferent. Encara hi havia el smog, que ja no existeix, encara hi havia senyors amb bombí, que ja no existeixen, i amb paraigües, encara la cervesa era barata, que ja no ho és, vull dir que tot... I hi ha una cosa per mi, que suposo que per tu, i a més tu vas tenir uns alumnes, i a més he conegut el John Kerr, no sé si te'n recordes perquè em parlava de tu que havia tingut les teves classes, però hi ha una cosa que és important i que a mi a Anglaterra em va impressionar molt. Perdoneu que són anècdotes això, però estem en una conversa més o menys distesa. Una experiència és anar amb un cotxe, amb el Vilanova, que era un senyor exiliat que va venir després aquí i que em va portar amb el cotxe per Londres, en fi, em va presentar i vam anar per Londres i ell va aparcar amb una vorera i va tocar una mica la moto d'un policia motoritzat, va tocar allí. I jo veig que s'acosta el policia i dic, mare de Déu, ostres, tu ara ja aquests se la carregarà, però jo vaig al cotxe d'ell, de manera que no res. Ve el policia, s'acosta i diu, perdoni, que tenia la moto xafant la ratlla que li toca a vostè.
Clar, això és una anècdota, però que venint d'aquí, que evidentment els grisos i tot això, el comportament molt diferent, quan me deien doncs, els anglesos que no sé què, que són freds el que vulguis, tan freds com vulguis, però en tot cas eficaç i amb una sensació, i podia anar al carrer 10 de Downing Street, al número 10 de Downing Street, i demanar-li foc al policia de la porta, o preguntar-li on hi havia això. Hi ha una cosa que em va causar molt mala impressió quan vaig tornar a Anglaterra molt més tard i que amb una banda i a l'altra de Downing Street hi havia barreres i que ja veia policies vestits de gladiador. Bé, alguna cosa en tot cas també, vull dir, hi ha una època en què tenia un to, això que dius que era un Londres i una Anglaterra... Sí, l'Anglaterra dels anys 60 no té res a veure amb l'Anglaterra d'ara, no? Jo crec que Anglaterra tenia, a més, el sentit, aquest post-churchillià, d'haver suportat la guerra i haver-la guanyada. Això és una mena de moral patriòtica, molt forta, d'autosatisfacció, perquè tampoc no lligaven els gossos amb llonganisses, tampoc, però que eren els que se n'havien sortit, a diferència, per exemple, dels francesos, que havien rebut però ells no havien fet res per sortir-se'n, o dels alemanys, que l'havien perduda i era un país arrasat. I ells conservaven una mica això, que també es trobava en fets socials, per exemple, el reconeixement. Jo no he vist mai, en cap moment del meu record, aquest orgull de la classe obrera, diguem-ne. L'obrer que estava allà picant al peu del carrer amb aquelles jaquetes blaves i aquelles botes i això, l'obrer era el ciutadà, era qui manava i qui tirava el país endavant i entrava al pub i el que miraves així amb una mica de reüll era el senyorito, diguem-ne, si n'hi havia, però aquesta cosa hi era. Tot això també va acabar perquè la industrialització se'n va anar a Norris i les mines, etc. Però en els anys 60 això era present i convivia amb això que és molt important perquè també és la nostra, aquesta generació, la generació dels Beatles, diguem-ne, per entendre's, que és la primera generació nascuda després de la guerra i que fa aquest trencament tan gran. A més, vaig coincidir quan hi havia el Harold Wilson, és a dir, el thatcherisme va comportar també un canvi social, diria, molt important i un tipus de relació més especial, però, en fi, el llibre del Harold Wilson, per exemple, el Xavier Amorós m'havia deixat un llibre seu i això, és a dir, era un ambient també que tenia una influència fora d'Anglaterra entre les forces, diguéssim, vives o d'una certa oposició de Catalunya. I com és que arriba un moment de la vostra vida en què decidiu començar a traduir i començar a traduir literatura? Bé, jo vaig començar per aprendre anglès. És a dir, jo havia fet romàniques i no havia estudiat anglès i vaig anar a Anglaterra amb un intercanvi que havia fet el Ministeri com a professor assistant teacher i llavors per aprendre... Hi ha una cosa, és a dir, per a la traducció, uns antecedents clars per mi són, per una banda, la tradició de traduir francès i llatí. És a dir, jo això que ara després, quan en les llengües, a l'ensenyament de les llengües no es traduïa, a mi jo vaig aprendre molt de francès, relativament, traduint Vigny i Musset i coses d'aquestes que ens feien traduir els morceaux choisis de les lectures franceses. És a dir, que hi havia un cert substrat de la traducció que no m'era poc familiar. I les classes de la senyoreta Miquel t'ensenyaven del llatí, que primer havies de buscar el verb i que si era en plural buscar el subjecte en singular. És a dir, jo que vaig aprendre sintaxi és amb la senyoreta Miquel d'aquí Reus, Teresa Miquel i Pàmies, que en fi també de llarga trajectòria reusenca. I el doctor Vall Espinosa, que era un traductor del Centre de Lectura, amb el qual vam aprendre literatura moderna. És el que vam sentir a Tennessee Williams, de Govetti, de Ionesco, en fi, i de clàssics, del Falcone, del Rafael Tassis, el vam fer aquí al Centre de Lectura, de Racine. Per tant, hi havia aquest substrat que per primera vegada vaig conèixer uns traductors
que era una mena de bèstia que no saps ben bé què són, que no tenien una consideració, era d'una fauna que, esclar, que no... Però que realment coneixia una gent que s'hi dedicava amb una gran solvència. Això per una banda. Quan vaig a Anglaterra, doncs vaig traduir teatre, la primera cosa va ser el Look Back in Anger, perquè doncs, el teatre té una cosa de col·loquial i això m'interessava. I aleshores vaig decidir presentar-me després, doncs vaig estudiar anglès i vaig decidir presentar-me a oposicions d'anglès per institut. Bé, per una sèrie de coses, doncs això, perquè a més hi havia la plaça de Reus i això. També haig de dir que quan vaig venir aquí a Reus, una professora, la Sofia Ventosa, va dir no et quedis aquí, no t'engorroneixis aquí, de moment hauries de sortir això, i em va impulsar a anar a Anglaterra, és a dir que això ho vaig fer. Vaig començar traduint doncs, per veure un tipus de llenguatge oral com es parlava. I després doncs, vaig anar seguint, i com que ja m'agradava la literatura i tenia això, i vaig anar traduint. Després ja vaig posar-me amb Ulisses, perquè de l'Ulisses m'interessava el seu interès per la llengua, el tractament de la llengua, m'interessava que era un escriptor irlandès que escrivia en anglès i per tant hi havia una sèrie d'elements i aquí, a partir d'aquí doncs, vas anant fent coses. Sí. I després és bé quan m'ho publiquen Ulisses al cap de 7 o 8 anys a la literatura, que ho passa després precisament en una altra relació amb el Francesc Parcerisses a Edassa. I Edassa publiquen Ulisses, republiquen Ulisses, publiquen els dublinasos i m'encomanen el Giacomo Joyce, de manera que és amb ell com a director literari d'Edassa que la meva dedicació a Joyce segueix, en fi, doncs, que hi hagi les novel·les aquestes que no hi eren en català. De tota manera, jo trobo que és extremadament curiós que hi ha una generació, en el cas de la traducció, però segurament en altres disciplines també, que vam traduir de l'anglès, o hem traduït i encara traduïm de l'anglès al català, que són dues llengües que no coneixíem, en les quals no ens vam formar, som autodidactes. I això demostra una mica també el camp que es podia córrer, l'horitzó que hi havia era molt ampli i no hi havia obstacles, i la voluntat que hi havia per córrer. Jo estic d'acord que la disciplina de la traducció era una cosa més habitual. Jo vaig començar traduint del francès, també, perquè hi havia un dels professors de la universitat, jo de vegades dic, potser és el millor professor que he tingut mai, l'Antoni Vilanova, un professor de literatura extraordinari, de literatura castellana, però que era un home català, i un dia jo traia molt bones notes. Amb ell traiem amb altres coses, amb llatí, per exemple, era un desastre, però en literatura. I els que traiem bones notes ens portava al Heidelberg, un parc allà a la Ronda Universitat, a fer un cafè, una cosa insòlita, parlant dels anys de la segona meitat dels anys 60. Vostè que li agrada llegir, escriure, etc. Oi que sap francès? No vol fer una traducció? Ostres, jo em vaig quedar parat, no? I em va passar una traducció d'un autor que es diu Milan, que es deia Milan Fust, un autor hongarès que jo havia de traduir del francès al castellà, i que vaig traduir per la col·lecció Palabra en el Tiempo de l'editorial Lumen que ell dirigia, que jo crec que la traducció meva era una patata, devia ser infernal perquè jo no sabia res, però això deies que sí, i et llançaves a la piscina, i aleshores aquesta autoexperiència, aquesta experiència que has adquirit a base de la feina és importantíssima, no? Jo, clar, després m'he trobat fent de professor fins que m'he jubilat, ara al setembre, fent de professor de traducció, i aquí també una mica el mateix, ara que hi ha el Joaquim aquí al davant, aprofito. Jo era professor, jo m'havia dedicat a la traducció com a freelance tots els anys que vaig viure a Eivissa, molts anys, després vaig tornar a Barcelona, vaig fer oposicions de llengua i literatura catalanes quan es van introduir al batxillerat i estava de catedràtic en un institut. I un dia al vespre, és que això me'n recordaré tota la vida, per les memòries, tard, relativament tard, potser 10:45 o més tard, em truca al telèfon el Quim i em diu: escolta, que m'han dit que a l'Autònoma hi ha una plaça de traducció de l'anglès al català, però jo ja tinc una plaça aquí a Tarragona, no hi aniré, i a veure si et pogués interessar. I jo estava molt bé, tenia l'institut, és senyor catedràtico de l'institut, al costat de casa, no sé què. Bueno, jo m'ho rumiaré a l'Autònoma, tan lluny.
ja m'ho pensaré. Diu, home, ho hauries de decidir abans de demà al migdia, perquè demà al migdia acaba el termini. Hòstia, això, Clar, com es movien les coses, i aleshores va donar la punyetera casualitat, perquè s'ha de dir així, que els instituts havíem de fer classe tots els dies, però els catedràtics hi havia un dia que podien fer una hora de classe. Jo feia classe de 8 a 9 del matí, que era justament quan anava a l'editorial Edassa, i aquell dia, quan vaig acabar la classe de les 9, me'n vaig anar a l'Autònoma. I vaig dir, m'han dit, el Quim Mallafré m'ha dit, tu passadisses, i ja em vaig trobar el Fontcobert, el Faber, el Michael Faber, una sèrie de gent que coneixia de la universitat, i a mi vaig quedar. Després vaig haver de fer les oposicions i tot això, però ara que parlem que les coses són tan difícils i etcètera, doncs, hi havia un moment... La capacitat de trobar feina del nostre època, això sí que era infinitament superior a la d'ara, penso. Sí, no ens hauríem acabat mai. Corregir, fer classes particulars en acadèmies, corregir exàmens, corregir test, portar paneres per Nadal, que jo guanyava molts diners amb això, les paneres repartíem paneres de Nadal i ens pagàvem un viatge passant Nadal a Anglaterra o a algun lloc. I seguir fent poemes, també. I continuar escrivint, exacte. Perquè, esclar, hem dit que han coincidit a la universitat, no a la mateixa, però sí que han coincidit durant diversos anys fent de professors universitaris. Hem vist que a l'institut, tant l'un com l'altre també havien donat classes. Hem vist que a Edassa el Francesc va encarregar uns quants projectes al Joaquim Mallafré, però és que a més, en els seus llibres de creació van arribar a coincidir en una editorial, Quaderns Crema, en la qual el Francesc Parcerís es continua publicant, i que m'agradaria una mica que tant l'un com l'altre m'expliquessin com era escriure i treballar per Quaderns Crema. Anar a veure el senyor Jaume Vallcorba i que ell t'acceptés de publicar no només un poemari, sinó més endavant, com ha passat fa poc, el llibre La primavera a Pequín, o com era, en el cas del Joaquim Mallafré, que arribés amb l'assaig Llengua de tribu i llengua de polis i que aquell assaig acabés convertit en un Premi Nacional de Literatura, l'any 91. Bé, en el cas de Quaderns Crema i del Jaume Vallcorba, jo els anys que vaig viure a Eivissa, de l'any 72 a l'any 79, que em dedicava a la traducció, quan venia a Barcelona m'interessava molt, anava a aquella llibreria que hi havia Consell de Cent, Ballester, la llibreria Ballester, que és on es trobava tot, i jo comprava tot el que sortia, una època que podies gairebé comprar tot, i allà vaig descobrir una revista que feien a l'Autònoma. L'Autònoma era una mena d'universitat fantasma que havia començat per allà a Sant Cugat, i un lloc que es deia Bella Terra, Cerdanyola, no se sabia ben bé on, que el germà del governador civil de Barcelona havia venut uns terrenys a molt bon preu, em sembla, i en allà van començar a publicar una revista que es deia Tarot de 15. I era una revista que tenia un disseny molt original, i el disseny era d'una gent, un taller que es deia Aigua de Vidre, i jo em vaig posar en contacte amb ells, i aquest Aigua de Vidre eren 3 persones, una d'elles el Jaume Vallcorba, la Puigvil Urbina i l'altra ara no recordo el nom. I ens vam començar a escriure i ens vam conèixer, i el Jaume Vallcorba encara no era editor, però després es va ajuntar amb un editor que es diu Antoni Bosch, fill de la famosa editorial Bosch de llibres de text, que és un economista que havia estat als Estats Units molts anys, va tornar i va muntar una editorial bàsicament per llibres d'economia, i el Jaume Vallcorba el devia engatussar per fer llibres, diguem-ne, literaris, perquè un dels primers llibres que va sortir va ser l'Abecedari del Mariscal, un llibre gran, així, i el Uf Badiell del Quim Monzó, en una col·lecció d'Antoni Bosch, editor, que es deia Quaderns Crema. I això va durar 4 o 5 llibres, no gaire més, i el Jaume es va establir pel seu compte i va iniciar l'editorial Quaderns Crema, més una altra editorial en castellà que es deia Sirmio, que es va ensorrar de seguida, amb alguns llibres fantàstics, i va començar també una revista que
que es deia Quaderns Crema. I aquella revista era una colla d'amics que ens ho passàvem formidable, perquè ens trobàvem a casa seva i allà discutíem de tot i d'allà van sortir algunes coses meravelloses, entre elles Les flors del mall, que eren uns textos satírics de poesia contra la gent que portaven aquesta altra editorial, en aquell moment bàsicament de poesia, que es deia Llibres del Mall. Per tant, jo hi vaig tenir sempre una relació, diguem-ne, d'amistat, i en un moment, després d'haver publicat alguns llibres, que vaig tenir un llibre nou per publicar, li vaig donar i ell me'l va publicar, i després vam tenir sempre una relació molt cordial. Una relació d'una amistat que a mi m'agrada molt de recordar, perquè el Jaume i jo no ens semblàvem de res. I aquests jo crec que són els grans amics. Quan t'entens amb una persona que per moltes coses segurament t'acabaries barallant, no? Però que en un camp, en un terreny, en una via, aquí veus que t'entens. I jo he de dir que tinc dues experiències, que ell tenia fama de ser un editor molt exigent i que era molt difícil d'arribar amb ell, etc. Dues experiències molt boniques. Una és que quan va sortir, em sembla que era el llibre Natura morta amb nens, era un dijous, em sembla, em van trucar, diu, ja tenim els primers exemplars a l'editorial, però has de venir, vine demà divendres, perquè després venia la Setmana Santa i tancaven una setmana i s'anaven de vacances, i jo naturalment volia veure el llibre. Dic, doncs demà a la tarda, a primera hora, passaré. I efectivament el divendres a les 4 de la tarda em teniu a l'editorial, i jo entro a l'editorial, pico a la porta, entro i sento uns crits, els que l'hagin conegut, el Jaume, quan s'esbarava, podia esbarar-se molt, uns crits, i jo vaig pensar que hi ha una debacle important. I la noia em va dir, és que ha passat una cosa terrible, el Jaume està molt amoïnat amb el teu llibre, no sé què. I surt i m'abraça, gairebé plorós, un desastre. Vaig pensar, no sé què ha passat. El desastre era que en el llibre, al final de tot, normalment hi ha una pàgina de cortesia, una pàgina en blanc, després de l'índex, entre l'última pàgina impresa, per dir-ho així, i la coberta, i no hi era. Aquí un brètol, llavors és que no sé què, això no pot ser, aquest llibre no pot anar, no el podrem tenir per Sant Jordi. I la veig, Jaume, escolta, jo faig els poemes de la millor manera que sé, tu fas els llibres de la millor manera que saps, jo confio, tu confies en mi com jo faig els poemes, jo confio en tu com tu fas els llibres. Què s'ha de fer? Els hem de tornar tots. Ha de tornar tot a Romanyà Valls, la impremta. Doncs escolta, jo no tinc cap pressa, més igual que sortir pel dia de Sant Jordi com que sortir per la Verge de Montserrat. I va tornar tots els llibres, excepte un exemplar que guardo jo, que me'n vaig endur aquell dia per tenir-ne constància, simplement perquè encolessin una pàgina en blanc a mà, perquè només s'hi podia posar a mà, al final. I això et dona molt de respecte i de confiança cap a l'editor, perquè veus que l'editor es preocupa també del producte, diguem-ne, que ell fa. I l'altre cas era aquest que tu dius, aquest dietari de la Primavera a Pequín, que jo vaig escriure i vaig fer, i quan el vaig tenir mai no havia fet una cosa d'aquesta mena, no sabia què fer-ne, i li vaig enviar, dic, te l'envio a veure tu què en penses. I abans de 48 hores se l'havia llegit i m'havia contestat i va dir, passa per aquí, perquè a més tinc observacions. Se l'havia llegit, va dir que el publicaria i va fer moltes anotacions, algunes d'aquest caire, diguem-ne, de diferències de pensament, moltes encertades, i jo més li vaig fer cas gairebé amb tot, excepte amb una que parlava del Mourinho, i que jo havia llegit en una novel·la xinesa, en una traducció d'una novel·la xinesa, que quan algú és molt impertinent i desagradable, és com un bitxo picant. Dic, el Mourinho és com un bitxo picant, és un bitxo picant. Això ho hauries de treure perquè d'aquí uns anys ningú no sabrà qui és el Mourinho. Dic, no, escolta, aquest el vull deixar, passi el que passi. Però vull dir que era un home que tenia
alts i baixos, i que era molt especial, però amb la gent amb qui tenia bona relació, doncs ens enteníem bé. I, a més, s'ha de dir que va morir molt ràpidament per culpa d'un tumor cerebral, i que fins a l'últim moment, jo el vaig veure poques setmanes abans que morís, va aguantar el tipus, que diem, però molt bé, d'una manera que és molt difícil quan estàs en aquesta situació. Sí, jo vaig tenir relativament poca relació. La primera va ser quan em van demanar un article per Quaderns Crema, per la revista, sobre la traducció de l'Ulisses. És a dir, que una de les primeres articles que vaig fer sobre l'Ulisses era això. Després, però, per la llengua de tribu i llengua de polis, qui se'n va interessar va ser el Cornudella. És a dir, el Cornudella, que llavors estava... Que treballava allà, sí. És el que em va dir, home, això m'interessa que hi hagi un manual de traducció, o sigui que pròpiament hi vaig entrar a la publicació aquesta per ell, i després amb ell ens vam tenir una relació perfectament correcta, de tal manera que també em va encomanar després que traduís la vida de Samuel Johnson del Boswell. I bé, llavors això en vaig traduir, tinc com a 300 o 400 pàgines traduïdes, però va haver un moment que em vaig cansar una mica perquè ho trobo molt interessant, però a la vida de Boswell hi ha fins i tot el rebuig no de l'Electra, perquè no hi havia Electra, però el dia que ha anat, i llavors vaig dir, bé, això hi ha un moment que em vaig plantejar, ho haig de traduir tot o s'hauria de fer una selecció, perquè tota la vida de Johnson doncs em resultava, tot i que en tenia això, i li vaig dir, escolta, a més ell m'adonava de dir, escolta, sí, et dono temps, però a mi quan haig d'entrar en una editorial que em diuen això ha de sortir pel Sant Jordi, ni que sigui pel Sant Jordi d'aquí 2 anys, en fi, a mi amb l'Ulisses vaig estar molt de temps i vaig poder fer, gràcies que les editorials, que no estava per una editorial, doncs vaig poder treballar amb tranquil·litat. I després doncs aquestes relacions hem anat veient alguna vegada i bé, molt exigent, gelós una mica dels seus autors, és a dir, quan li ha marxat algun autor veig que s'enfadava, no? Vull dir, en fi, amb alguns autors que ha passat i que en aquest sentit també parlava dels seus autors i llavors... Però molt difícil. Sí, però molt correcte, molt exigent, és possiblement dels editors que fa uns llibres amb més pulcritud i amb més coneixement. Perquè al final, diguéssim, tots dos heu traduït per grans grups, més o menys esporàdicament, diríem, però al final els dos heu publicat a Viena recentment, no? A la col·lecció de clàssics. Francesc Parcerisses va publicar el Winesburg, Ohio, de Sherwood Anderson, també Dylan Thomas, no? Sí. I en Joaquim Mallafré va fer el Poni Roig de Steinbeck. Esclar, aquí suposo que cadascun hi va arribar per la seva banda a Viena, no? Sí, bé, no ho sé. Jo, abans de dir com hi vam arribar, qui no hagi llegit el Poni Roig de Steinbeck, que llegeixi, perquè és una obra superba, una obra mestra, que a més no és gaire llarga, no són 700 pàgines, fàcil de llegir, però jo recordo com una de les coses que els últims anys he llegit realment més colpidora. Jo hi vaig arribar perquè em sembla que em van demanar alguna cosa, no sé si era el Winesburg, Ohio, del Sherwood Anderson, però jo tenia aquest Dylan Thomas, per exemple, el Nadal d'un nen a Gal·les, que feia molts anys que l'havia traduït, i el tenia en un calaix i l'havia enviat a diferents editorials, etc. i mai ningú no s'havia interessat. N'havia enviat en alguna vegada a Destino o a algun altre lloc i no havia sortit. I aleshores els ho vaig donar i amb ells els va agradar i van buscar el Montserrat, el Pep Montserrat, em sembla que fes les il·lustracions, etc. i amb un plis-plas, com diuen ara, ho van fer i va quedar molt bé i n'estic molt content. Vull dir, de vegades hi ha coses d'aquestes, de vegades t'ho demanen i de vegades pots proposar. Viena treballa bé i a mi ho va proposar el Riera, perquè concretament em va dir això i vaja,
en diverses ocasions m'han dit, si tens algun projecte, s'han ofert, és a dir, en aquest aspecte hem tingut una relació molt... Bé, ja som amb això d'un editorial més abastable, no? més assequible, i aleshores també la relació ha estat molt bé. I aquí sí que també vam tenir amb la correctora del Poni Roig doncs tot uns intercanvis d'opinions i de veure i de preguntar i doncs de veure, perquè això sempre hi ha... Però sempre he trobat en uns correctors, vaja, abans parlàvem del Gem Cabanes o del Rossinyol, que és això, i Vicenç Vives, Viena, i això, uns correctors en què hi ha hagut un diàleg absolutament profitós. És important, diu això, perquè a mi mai no ha estat aquella cosa del senyor que t'imposa coses, i si tenien una opinió diferent, en tot cas hem pogut parlar i amb un respecte, m'he sentit absolutament, doncs també amb un respecte per la solució que en definitiva acabava volent, no? Justificant-la, esclar. I diria que ara, en un futur proper, tots dos tornareu a coincidir en una editorial, que és Ades i Ara, no? Per la qual heu traduït 2 textos en els quals heu estat treballant força temps, no? Bé, sí, Ades i Ara ha de treure... Ades i Ara fa un paper una mica com aquestes editorials de fa uns anys, no? On hi ha el Jordi Robatós, que és un home que s'ho llegeix, que busca sense presses, perquè sí, ja sortirà d'aquí 3 anys o quan toqui. Jo estic acabant, estan pràcticament acabats els cantos pisans de l'Ezra Pound, que ja havia traduït altres coses, que és una part molt important de la seva poesia, aquesta poesia monumental, que són els cantos, que és la part que va escriure després de la Segona Guerra, quan era internat un camp de presoners a Pisa, de presoners americans, perquè ell havia fet costat al Mussolini, i és una part molt interessant, tot i que dins de la història de la literatura moderna, en general, i de la història de la literatura en llengua anglesa, tot i que és una figura que ara és una mica estrambòtica i una mica de modé, però em sembla que... Hi havia un article del Sam Abrams, de tota manera, que el posava, que encara que es llegeix força, no? Jo crec que és un autor d'aquests que han estat molt influents en la seva època i en la gent que han tingut al voltant, però ell va voler fer segurament una mena d'obra, de gran obra, que jo crec que és una obra, diguem-ne, en certa manera frustrada, un diari poètic de la seva època i de la seva visió del món. Un aspecte d'unió, després t'adones una ocasió com la d'avui, t'adones fins en quin punt tens una relació que fins que no hi penses, no... Però jo vaig precisament fer els marges, vaig fer la recensió de l'esborrany de 30 cantos que havia traduït ell, ha traduït el Cafè del Ezra Pound, de manera que Ezra Pound és un autor que és cultivat, i a més una cosa que vull citar també són els estudis sobre traducció, que jo vaig estar a la seva tesi doctoral, a la comissió d'avaluació, com se'n digui, i la seva anàlisi sociològica, que ja havia estudiat els marges, el número 50 tenia un estudi sociològic sobre la traducció, i després en la seva tesi fa les traduccions de la Bíblia, traducció, edició, ideologia, sobre la Bíblia i l'Odissea. I és molt interessant perquè fins i tot veu de la Bíblia estem al treball amb la llengua i m'agradaria això perquè realment crec que és un llibre important i que hi ha aquesta comparació. La Bíblia catalanes han tingut també, a part de la vocació religiosa, la vocació lingüística. I llavors part del Foment, que és una més popular que la de Montserrat, hi ha la Fundació Bíblica Catalana i la de Montserrat, una literària i l'última més científica, diguéssim, no? Però sempre amb un interès per qui és la llengua, si és pel poble, si és per una gent preparada o no, fins a arribar a la Bíblia catalana interconfessional, que també tindria un interès això. I una cosa molt interessant que a mi em va cridar molt l'atenció és que l'Odissea en català es publica el Carles Riba en vers perquè la poesia és el tema català literari pròpiament, mentre que a Anglaterra hi ha la traducció de Rie,
que és una traducció en prosa, és a dir, es veu més l'aspecte de novel·la de l'Odissea, perquè la tradició anglesa, Penguin, fa una labor Per tant, és molt interessant aquesta visió. Encara volia fer el Quixot, que no sé si el faràs mai més, però que seria també interessant veure aquesta recepció sociològica del Quixot i de les traduccions. No pensem prou sovint en la traducció de vegades dic que és com la columna vertebral de la civilització. Sense traducció no hi hauria res, no hi hauria literatura per descomptat, però no hi hauria informació d'altra mena. I hi ha coses que són molt curioses perquè, per exemple, les traduccions del Quixot al català, que diguem són inútils per entendre'ns, però les primeres traduccions que es fan, les de Bulbena i altra gent, estan fetes per demostrar si la tesi, diguem-ne, és si el Quixot és la millor obra que s'ha escrit mai en castellà i nosaltres ara la publiquem, la traduïm al català, vol dir que el català no és en res inferior al castellà, i que aquesta obra excelsa en castellà és comparable a una obra excelsa, que és una traducció, en català, i que per tant el català té les mateixes possibilitats, virtualitats, la mateixa riquesa que té el castellà. Aquest és un argument en un moment de renaixença. Que mou molta gent, potser, perquè jo confesso que amb Joyce era la sensació, Joyce diuen que és difícil, doncs a veure, doncs sí, en català em trobava que em sortien solucions, em sortien buscant-les, però que en tot cas aquesta de dir, doncs això en català també es pot expressar, penso que ha estat una cosa que ha mogut, vaja, amb Carner explícitament. Un enriquiment. I en fi, es pot fer amb qualsevol obra llavors, dir, això podem traduir el que sigui, després serà veritat o no, però en tot cas és això. I potser abans d'acabar m'agradaria demanar en especial a en Francesc Parcerisses que em comentés també l'última pota que ens queda per explorar de la seva tasca, no? Perquè ens hem referit a la poesia, hem parlat de traducció, hem parlat d'universitat, i també hem de parlar de representativitat, no? Perquè has estat director de la Institució de les Lletres Catalanes i has representat també l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana. On coincidim també. Sí, amb el Consell Assessor. Per què t'hi vas acostar? Primer potser a l'associació, després... Jo crec que té a veure amb aquests orígens que dèiem dels anys 60. Hi ha una qüestió gremial, per dir-ho així, que a mi sempre m'ha interessat. Vull dir que el món de l'escriptura, el món dels escriptors, si es pot fer alguna cosa, sobretot quan érem pocs, jo recordo el començament del Congrés de Cultura Catalana, s'ha de fer alguna cosa, s'ha de fer l'Associació d'Escriptors, el PEN, la Institució de les Lletres, que era un organisme que va existir a l'època de la guerra, i això em semblen extensions naturals, no em sembla gaire lògic que si hi ha un tema que t'interessa el deixis sempre en els altres, que els altres el facin. Si t'interessa has d'empènyer. Farem una comparança que és molt incorrecta avui en dia, però no pots demanar que et votin i tenir representativitat en el Parlament i no està disposat a participar en el govern. No, és veritat. Si no estàs disposat a carregar els neulers, doncs deixa-ho, et mantens al marge, però si t'hi presentes amb totes les simpaties, diguem-ne, ideològiques o polítiques, però sempre m'ha semblat que si hi ha una cosa que t'interessa i tens la possibilitat de fer-ho, doncs és bo. Jo vaig entrar a l'Associació d'Escriptors perquè havia estat a l'Associació de Traductors i Correctors del Lluís Urpinell, de l'Àptic, LC, etc. I això va desaparèixer i aleshores vaig entrar a l'Associació d'Escriptors com a representant dels traductors i vam anar a congressos i diferents coses en defensa dels drets dels traductors. I després, quan va morir el Jaume Fuster, que va morir d'una manera molt inesperada i molt ràpida, jo era el vicepresident i em vaig trobar que era el president, i molt poc després, perquè sóc el president més efímer que ha tingut l'Associació d'Escriptors, va passar el mateix perquè hi va haver una topada, crec jo,
amb la Institució de les Lletres Catalanes, que en aquell moment no recordo qui era el conseller, el Joan Maria Pujals, em sembla, i l'Oriol Pi de Cabanyes era el director, per alguna qüestió precisament de representativitat dels escriptors i dels editors, i hi havia algun problema d'aquest tipus. I jo naturalment defensava la part dels escriptors. I aleshores van fer una operació d'aquestes que jo reconec com a operació política, però que em sembla que és quan has de reaccionar, diguem-ne, que un dia em van cridar, es pot dir perquè és així, el Vicenç Villatoro, que estava de director general, em va cridar, pots venir un moment? Vaig anar un moment i em va dir, voldria ser el director de l'Institució de les Lletres Catalanes, i em vaig quedar molt parat perquè jo era l'oposició, per entendre'n, no? Però per això dic que era una jugada molt bona, perquè el millor que pots fer, l'enemigo, puente de plata, o com es diu, és dir, oi que tu ets a l'exposició? Doncs ara fes-ho tu, el tripartit, nomenar el Saura a Interior, doncs, clar, i ara espavila't. I jo crec que en aquestes situacions és quan no pots dir que no, perquè estar a casa teva i queixar-te sempre, doncs el dia que diguin, doncs ara això són les claus, això són els quartos, ara espavila't tu, no? Ho has de fer. I així va ser com va anar, i la veritat és que jo m'ho vaig, els anys que hi vaig ser, devia tenir molta sort perquè les circumstàncies eren diferents, de l'any 98 fins al 2003 o el 2004, es van fer moltes coses i es podien fer moltes coses, hi havia diners, no hi havia grans fortunes, però hi havia també diners. I a més la cosa pública es pot entendre de moltes maneres, però a mi el que m'interessa és que hi hagi escoles de música, no que hi hagi grans violinistes o grans pianistes, per dir-ho d'alguna manera. Em sembla que el que interessa és la base, sempre, arreu. I per tant, poder ajudar els traductors, poder ajudar els escriptors, encara que sigui d'una manera modesta, és més important que donar grans premis o fer grans reconeixements. Un Isaac Perlman o un Pau Casals sortirà quan surti, això és un atzar del destí. Però quan vas a Àustria o vas a Alemanya, a cada ciutat petita hi ha un parell d'orquestres fantàstiques, modestes, però fantàstiques, i això és el que cal. I això, la veritat, també hem de dir que ha canviat força, que ara hi ha molta gent jove que escriu, molts llibres que es publiquen, potser el que no tenim és el públic, no hem pogut fer aquesta inversió en lectura o en lectors, però fins i tot les biblioteques són diferents a com eren, i alguna millora hi ha. No soc gaire pessimista, em sembla que... A mi em sembla, nosaltres som d'aquesta generació que la gent més gran em sembla que ens portaven així una mica, perquè aquests nois que escriuen, que haurien d'haver, la generació que hauria d'haver desaparegut i han salvat i han continuat escrivint, però això mateix es podria dir de la gent més jove, tu en coneixes molts més, tota la gent jove que escriu, els que escriuen poesia, hi ha tanta gent que escriu poesia, i penso, i aquests nanos per què escriuen poesia en català? Que esperen trobar, que esperen resoldre alguna cosa del món, però ho fan i tenen aquest desig, i em sembla que se'ls ha d'ajudar i s'hi ha de confiar. I aquí sortiria també el costat aquest de prologuista a vegades, no? Que, per exemple, últimament recordo haver llegit el pròleg de la Gemma Casamajor, recordo la Sílvia Amigó també, el llibre de la Sílvia Amigó. Hi ha un interès per bastir aquests ponts entre la teva generació i aquestes generacions que més o menys intenten avançar. Quan ve algú jove i et demana que l'ajudis o li facis un pròleg, sobretot els que hem tingut un ajut, això, l'Antoni Comas, que jo deia, el Triadú, que era un amic de la meva família, gent que jo he conegut, que no sabíem res de res i anava que ens corregissin uns escrits que eren una total, i aquelles eren bona fe. I nosaltres ara ens hem de negar a aquesta gent que venen, al contrari, jo crec que se'ls ha d'ajudar, se'ls ha de donar l'empenta, s'hi ha de creure, i de tots aquests, 50, 500, n'hi haurà 3 que seran fantàstics,
i els altres seran regulars i uns quants seran un desastre, però és igual, això sempre ha estat així. Infraestructura. Sí, hi ha d'haver un gruix, hi ha d'haver una infraestructura, tant de bo tots els poetes compréssim tots els llibres dels altres poetes, seria un èxit editorial espaterrant, no? Però bueno, és el que hi ha, i jo crec que s'ha d'ajudar i s'ha d'impulsar, s'hi ha de posar tot el que nosaltres puguem. I comparteixes aquesta manca de pessimisme d'ell o aquest lleuger optimisme, potser? Sí, no, jo penso que no... Penso que estem millor i tot. Soc un optimista històric. El que passa és que no va així, això. Va a sacsades de vegades i això, però sí, hi ha gent. Jo poso l'exemple de la universitat, tant a l'any 72 com a l'any 2010, quan vaig jubilar, hi ha hagut gent brillantíssima. El que passa és que el percentatge de gent que accedeix a la universitat ara és molt més gran. Hi ha moltes més universitats, tu abans deies que hi havia la Universitat de Barcelona, que evidentment es veu molt una massa anodina, molt més poc formada, que pot rebaixar a nivell, però de gent que... Escolta, hi ha gent que fa treballs de curs que la meva tesina és molt més dolenta, però és infinitament més pobra que treballs que es fan gent no pas per tesi ni per coses així. De manera que sempre hi ha uns nuclis. El que em sap greu en tot cas és que potser no s'aprofitin prou oportunitats que hi hauria i que hi hagi molta gent que desaprofiti. És a dir, hi ha elements negatius, però en principi hi ha, en fi, la llibertat i la creativitat porta que es produeixin també més coses importants, encara que hi hagi molta cosa que sigui descartable. Doncs amb això dono les gràcies a en Joaquim Mallafré, a en Francesc Parcerisses i evidentment a tots vosaltres per haver-nos escoltat amb tanta atenció i també per haver fet preguntes tan interessants. Moltíssimes gràcies i fins la propera. Gràcies.